Molt bon dia, divendres 4 d'octubre de 2024. En aquests instants iniciem una nova edició del programa Parla l'Alcalde, un programa que recuperem després d'un parèntesi d'uns quants mesos, un programa en el qual, ja ho sabeu, posem a consideració de l'alcalde tot un seguit de qüestions d'actualitat. Tenim aquí, novament, els estudis de Premià Mèdia. Rafa Navarro, alcalde, molt benvingut, gràcies. Bon dia, gràcies. Programa aquest, com diem, que és obert a la participació dels oients, dels espectadors. En aquesta ocasió no hi ha hagut temps material, podríem dir, per unes qüestions organitzatives d'obrir, com diem, aquest programa a la participació amb el temps que hauríem desitjat. Sí que ho farem en pròximes edicions, i el que sí que farem, doncs, és, com diem, repassar l'actualitat i analitzar-la. L'alcalde Rafa Navarro, abans de referir-nos a l'actualitat més estricta, nosaltres teníem ganes de retrocedir una mica en el calendari i desplaçar-nos fins a aquest agost, en què l'alcalde va viure una experiència tan insòlita com un viatge a Gàmbia. N'hem tingut algunes referències pel que ha publicat ell mateix a xarxes socials, però ens agradaria que ens fes res, una petita crònica d'urgència i una mica de balanç. Bé, en primer lloc, no va ser un viatge com a alcalde, tot i que al final allà em va tocar exercir algun dia, sinó que va ser una experiència personal que tenia ganes de viure, perquè portant la regidoria de cooperació, doncs el contacte amb Sant Prem sempre ha estat molt proper i era una cosa que pensava que calia fer. I torno amb la convicció de que tothom que tingui l'oportunitat ho hauria de fer. Ja no dic a Gàmbia, sinó algun tipus de viatge d'aquestes característiques, perquè t'obre molt la ment. Jo crec que et congratula amb molts privilegis que tenim aquí que sovint oblidem. Pensem que tenim una vida, doncs, de pocs privilegis i, clar, depèn de com ho comparis, doncs això no és cert. I després, doncs, constatar, doncs, que la feina que es fa des d'una ONG com Sant Prem, doncs allà vam estar treballant tots els dies, cada dia fèiem alguna cosa, i veus que realment tot el que es recapten aquí, tot el que es recullen aquí, s'inverteix per aconseguir mesures i millores absolutament espectaculars. Amb 3.000 euros recollits aquí, hi ha aigua potable en un poble per tota la vida. És a dir, són coses que fan petar el cap, si em permets l'expressió. I jo, a qui m'ho pregunta, sempre li dic, hauríem de permetre'ns poder anar i fer alguna experiència d'aquest tipus, perquè tornes, jo no dic renovat, i no dic que sigui una experiència que canviï la vida absolutament, perquè també va ser una setmana només, però sí que et genera una perspectiva diferent de les coses. Celebrem que torni amb aquest bagatge, amb aquestes impressions, i sobretot, doncs, amb la certesa que ens explica que la feina de Sant Prem dona aquests fruits en aquesta població de Gàmbia. Ara sí, anem a l'actualitat estricta i ens referim inicialment en el nostre qüestionari. És una pregunta o és una qüestió que m'he introduït a última hora perquè és fresca d'aquest matí mateix. Elena Martina ens ha anunciat que aquest mes d'octubre presenta la seva renúncia com a regidora. La persona que ha liderat, ara no tinc fresques les xifres, però diria que, si no, els últims 10 anys, poc li falta aquesta formació ecosocialista. A nosaltres ens ha deixat parats, perquè era un referent, podríem dir, ja del plenari. No sé si Rafa Navarro també l'ha sorprès com a nosaltres. A veure, jo oficialment no ho sabia, perquè amb ella no m'ho ha comunicat, però sí que era conscient de que això podia passar de manera bastant immediata. I la veritat és que, d'entrada, agrair, i això ho faig sempre, i agrair especialment a una persona que porta tants anys al capdavant d'un partit polític, sempre amb representació a l'Ajuntament, la feina, perquè fer feina per Premià de Mar des del consistori, ja sigui el govern o sigui l'oposició, doncs implica uns sacrificis que quan estàs a dins te n'adones. Des de fora potser no es veu, però quan estàs a dins te n'adones. Amb l'Helena Martín hem tingut moments bons, moments no tan bons. És veritat que hi ha una línia ideològica que a vegades ha impedit que les persones s'apropessin, és a dir, les ideologies han impedit que les persones s'apropessin, i això és potser el que em sap més greu ara, no? Amb un anàlisi a bote pronto, Però, en tot cas, jo no em sorprèn que algú, després de tant de temps, ho deixi,
perquè el que us dic, fer política i política municipal a peu de carrer, ja sigui el govern o oposició, és dur, és crema, i tothom té dret a poder dir el meu període ha passat i deixem pas a algú altre, no? Des d'aquí, la nostra enhorabona també a l'Helena Martín per la feina feta. Som a l'inici del curs polític, no sortim del ple, no sortim del plenari, perquè en el primer ple municipal d'aquest curs vam viure una escena, podríem dir, clàssica, de confrontació política entre dos blocs, gairebé m'atreviria a dir el ple municipal, el bloc del govern, més el regidor del Partit Popular i tota la resta de l'oposició, és a dir, una diferència justíssima, al voltant d'aquest nou contracte del servei d'atenció domiciliària, aquest plec de clàusules que s'ha confeccionat, que, com dic, separa nítidament, podríem dir, dos sectors al ple municipal. Més enllà de les bondats que té aquest plec de clàusules, sobre les quals doncs han parlat els uns i els altres, a nosaltres ens criden l'atenció poderosament dues qüestions. L'argument que esgrimia Crida Premianenca, o més que l'argument, la queixa, el lament, al voltant d'aquella presumpta complicitat que en el seu moment els mateixos membres de Crida van anunciar amb l'equip de govern, i el desengany que mostraven ara, per considerar doncs, que d'alguna manera l'equip de govern els havia defraudat després d'aquella sintonia que manifestaven la primavera passada. Hi ha algun tipus, segons Rafa Navarro, algun tipus de fractura important aquí? No, de fet, jo crec que amb el tema del SAT, la principal raó per la qual hi hagués doncs, un vot contrari, doncs, majoritari al que habitualment passa en aquest mandat, va ser més per una qüestió de formes que no de fons. El compromís que hem adquirit amb Crida, amb un document signat per ambdues parts, ha parlat sempre de parlar i de negociar i d'estudiar models, en alguns casos, com és el SAT o, per exemple, la gestió de l'aigua, estudiar els models. En cap cas, aquest estudi de models ens ha de portar a que un tingui raó d'avançat o l'altre, sinó que justament aquest estudi de models ens dona unes conclusions. I en aquest cas concret, aquest estudi fet per tècnics, en cap cas va intervenir aquí cap polític, tant a nivell de contractació com a nivell d'intervenció i serveis econòmics, van determinar que no només no era factible una municipalització, sinó que a més era il·legal per la quantitat de persones que s'havien d'incorporar per capítol 1 a la nòmina de l'Ajuntament, que trencava absolutament totes les regles. Jo crec que aquí, i ho hem dit públicament, i si cal ho torno a dir públicament, hi ha hagut un problema de formes. És a dir, entenc, i a més, nosaltres venim de la comunicació, som de comunicació i sabem que això és molt important. D'això també aprenem a que per coses tan importants i tan sensibles com és una licitació, la que sigui, no només la del SAT, doncs necessitem donar-nos temps i traspassar la informació d'una manera doncs, diferent, perquè després no puguem donar ni tan sols arguments per poder fer un vot en contra argumentant que el plec no està ben fet o que no és ben bé tot el social que hauria de ser, perquè ben mirat el plec i explicat pels tècnics i les tècniques de la casa, doncs és tot el social que ens permetia aquest tipus de contractació. Però insisteixo, és cert que hi ha hagut jo no diria un desencontre, sinó un desencís per part de, en aquest cas per part de Crida. Jo de seguida vaig respondre per escrit perquè quedés constatació de que per part almenys del govern assumim aquest defecte en les formes, ho hem dit clarament i públicament, i que entenc que no ha d'impedir que seguim parlant i seguim, de fet, per exemple, el Consell Comarcal estem liderant, des de Junts estem liderant una taula pels models de gestió d'aigua i tenim entrevistes concertades amb Vilassar de Dalt i amb Arenys de Munt que tenen l'aigua municipalitzada, que és uns altres dels grans punts que estaven al pacte. És a dir, que nosaltres no ens desviem del guió, perquè entenem que amb una relació hi ha moments bons, hi ha moments no tan bons, però sobretot hem de lluitar per mantenir la relació, no? Per tant, és reconduïble, aquesta sintonia amb Crida Premianenca. Jo almenys no he tingut mai cap dubte. A Premià de Dalt la sintonia ha arribat al punt que el regidor de Crida s'ha incorporat al govern de Junts, Som Impuls, Josep Triadó i PSC, aquí a Premià de Mar potser això costaria una mica més. Jo
no he tingut mai cap problema ni he dit d'avançada batem per aquí o batem per allà. De fet, la prova està en que moltes vegades ens retreuen que el regidor del Partit Popular voti a favor de coses i el regidor del Partit Popular té unes idees molt clares, encara que sigui molt discreta amb les formes, té unes idees molt clares, i després és veritat que hi ha una relació personal de fa molts anys, de molt abans de ser polítics els dos, que fa que ens entenem molt bé. Escolti'm, jo he manifestat en petit comitè i he enviat algun missatge amb aquesta notícia de la incorporació del regidor de la Crida de Premià de Dalt de res és impossible, i això ho he enviat jo. Jo no tancaré mai cap porta a ningú, almenys de tota la representació que hi ha ara mateix al consistori. Justament l'altra qüestió que volíem assenyalar, de l'aritmètica de l'últim ple municipal, és aquest suport que a vegades sembla gairebé incondicional del regidor del Partit Popular, des del PSC fins i tot s'ha dit que en el fons... El debat, diguem, del SAT, el debat al voltant del SAT, en fi, estava d'alguna manera ja viciat pel fet de que el govern ja disposava dels vots suficients. Jo ho desmenteixo rotundament. La relació que tenim amb el PP a Premià de Mar es basa en un diàleg continu. És a dir, el senyor Briones no surt de casa amb el vot favorable a la butxaca, sinó que és un diàleg continu, és una negociació contínua. És cert que amb un marc d'amistat que ve de molt més abans dels colors polítics, i això facilita les coses, no, això no ho negarem. Però nosaltres no hem negociat, ni ell ha demanat mai res a canvi d'un paper en blanc perquè posem el signe de vot. I l'exemple el tenim en una de les dels debats que ara tenim sobre la taula i que hauria d'anar a ple a l'octubre, que són les ordenances municipals. És a dir, una de les propostes diferents a les que ha fet l'equip de govern ve justament del Partit Popular, i ara estem just en el debat final en aquesta setmana per veure quina de les opcions diferents que s'han plantejat per part de diferents partits polítics és la que portem a ple, esperant que hi hagi un consens també amb aquest tema. Molt bé, canviem de tema, deixem el SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària, i el ple municipal. Parlem d'escola bressol municipal. Ahir en aquesta casa parlava la regidora d'Educació, Elisenda Busquets, que es felicitava de l'experiència insòlita, si més no aquí, d'aquest acord amb Premià de Dalt, per tal que 30 famílies premianenques de mar hagin pogut escolaritzar en una escola pública els seus infants. I que ens deia que en breu, el dia 16 d'octubre, es torna a reunir aquella comissió municipal a la recerca de la mítica segona bressol municipal. No sé si l'alcalde ens pot oferir una mica més de llum al voltant d'aquesta comesa que té aquesta comissió i de l'eventualitat de localitzar aquest espai que permeti, per fi, tenir aquesta escola. Bé, jo podré afegir poca cosa més al que ja parla la regidora d'Ensenyament, que és qui lidera tot el procés, on, per cert, hi té una participació molt activa i molt proactiva Crida Premianenca a través del regidor Jordi Esterlí. Per tant, això també demostra que ens podem barallar per algunes coses, podem estar molestos per alguns temes, però continuem treballant plegats per altres, no? El que sí que està clar i el que sí que puc confirmar és que això, la mítica segona bressol, per nosaltres ja no és la mítica segona bressol, sinó és el projecte de segona bressol que volem tenir configurat i si pot ser ja en marxa per al curs 25-26. Això són paraules majors. Són paraules majors perquè, com ens deia ahir la regidora, a la primavera comença el període de preinscripcions i ja sabem que, per altres coses, l'administració és molt lenta, però el calendari és implacable. Per poder aconseguir això, necessitem que i perdó per l'expressió, convergeixin diferents aspectes, no? El primer d'ells és que l'espai o els espais que estem valorant per poder situar una escola bressol, una segona escola bressol, que al tant no només doni cobertura al que hi ha ara mateix, sinó que eventualment pugui donar cobertura al que vingui en el futur, pensant que una de les coses que la Generalitat pot fer en aquest mandat és fer gratuït l'I0 i l'I1, de manera que ens
segurament en generaria molta més demanda de persones que els seus nadons els tenen a casa, però amb la gratuïtat prefereixen portar-los a l'escola bressol. Per tant, tot això ho hem de calcular. Ja hem après de la sorpresa de la Generalitat amb l'I2 i el que no volem és caure un altre cop amb el mateix parany, que la Generalitat anunciï una cosa i nosaltres no estiguem preparats. També esperem millorar la relació amb la Generalitat. La Generalitat també ha d'aprovar totes les places que nosaltres demanem i tot ha de caminar en paral·lel. És a dir, la relació entre institucions ha de ser molt fluida i molt ràpida. Veurem si amb aquest nou govern aconseguim millorar, que no serà difícil, el que teníem fins ara, almenys en l'àmbit d'ensenyament, i que nosaltres siguem capaços de poder generar aquest espai, insisteixo, hi ha diferents propostes sobre la taula, però generar aquest espai i adequar-lo degudament per poder començar el curs 25-26. Aquest és el nostre objectiu i aquesta és la línia que ens hem marcat. Jo, quan corro curses, l'entrenament i el dia a dia es fa pensant en això i hem d'intentar arribar-hi. Hi ha diferents opcions, ens diu, pel que fa als espais, per tant hem d'estar tranquils. Una d'aquestes opcions serà. Sí, sí. La tindrem, no ens quedarem amb les mans a la butxaca. No, sense cap dubte alguna d'aquestes opcions serà. La diferència entre uns espais i uns altres és la disponibilitat dels mateixos en el temps. O sigui, alguns espais que podem tenir una disponibilitat més o menys immediata, amb la qual cosa acceleraríem aquest procés, i d'altres espais que hauríem de negociar per poder-los disposar i no seria tan immediat perquè ja no dependrien només de l'Ajuntament. Diguem que hi ha uns espais que l'Ajuntament pot disposar perquè depenen d'ells, i altres espais que hem de negociar amb altres administracions. Amb la qual cosa, això, hem de veure quin és el que millor encaixa i a partir d'aquí, doncs, seguir apretant. No deixem l'àmbit educatiu. Aquesta setmana s'ha presentat a la Casa de la Dona aquest pla educatiu contra la segregació. Hem parlat aquí en aquesta casa amb la mateixa Elisenda Busquets. Pel que se'ns ha explicat, és un document de bases, és un full de ruta, podríem dir. Què en podem esperar en un pla més pràctic? Jo espero que es consolidin moltes de les iniciatives i dels compromisos que es van adquirir el 2018, quan jo estava al càrrec d'ensenyament, vaig entrar per fer-me càrrec d'ensenyament, entre altres coses, i vam signar ràpidament, ens vam afiliar al Pacte contra la Segregació Escolar. Jo crec que aquest nou pas és... El Pacte contra la Segregació Escolar sí que tenia uns components pràctics que nosaltres vam posar en marxa, per exemple, ajudant a les escoles públiques a generar hores de menjador a nivell pràctic, reforçant extraescolars, creant, per exemple, amb l'escola de música els plans de diferents instruments a diferents escoles... Van començar a fer coses, però encara ens movíem en un plànol, jo diria, no totalment teòric, però no tan pràctic com aquest nou pla de, com aquest nou pla de segregació. I jo espero que realment això es faci consolidar algunes de les iniciatives que hem estat fent i que potser no s'han publicitat prou i que sembla que no es facin, i després que també ens marqui una línia d'actuació que unifiqui, aquest és un gran deure que té la regidora d'ensenyament, que unifiqui els criteris de les escoles, perquè ens faria molt més fàcil aquesta lluita contra la segregació, perquè evidentment tenim escoles diferents, amb necessitats diferents, però de vegades tenen problemàtiques comunes, que són les que hem d'alinear per poder lluitar contra això, no? Si som capaços de fer-ho, jo crec que aquest element ens dona, doncs, més capacitat de fer coses reals sobre el territori. Ho esperem. Anem al carrer de la Unió. Fa ja una bona temporada que sentim a parlar. Primer va ser un centre d'acollida, sembla que finalment li direm centre social i comunitari, en virtut d'una nova voluntat que ens explicava aquesta setmana la regidora de Serveis Socials, la Cesca Domènech, que és la d'anar més enllà, podríem dir, d'oferir una pernoctació momentània a persones en situació d'emergència habitacional i, penetrar, diguem, en un àmbit més ampli, no?, d'atenció social i preventiva, deia fins i tot. És un projecte, jo diria que no només absolutament necessari i urgent, sinó il·lusionant fins i tot per tot allò que significa en matèria social i d'atenció, no?, a la comunitat. Però, diguem que fa molt temps que el tenim allà tancat i que, en contrast, diguem, amb la urgència que revesteix, no acabem de trobar la manera d'aixecar la persiana i començar a atendre, doncs, les persones que ho necessiten. A veure, en aquest tema és veritat que els tempos han estat més lents del que nosaltres havíem previst, perquè la idea original sorgeix d'aquesta necessitat que comentaves, i el primer que ens ve al cap és crear això, un habitatge d'emergència, el que seria el que està tipificat per la Generalitat com un alberg.
fer un alberg, el podia haver fet, el podia haver inaugurat i el podia haver ja començat a utilitzar. El tema està en que quan nosaltres ja tenim les obres pràcticament finalitzades, perquè s'ha anat treballant, vull dir que no aixequem la parcel·la no vol dir que no s'estigui fent feina allà, quan tenim tot configurat i de fet només falta moblar, demanem visita de la Generalitat de Catalunya, venen els tècnics i ens diuen que per poder entrar dins del... Reses. El famós Reses, és a dir, és una certificació que ens permet entrar dins del circuit de serveis socials de la Generalitat de Catalunya i, per tant, amb possibilitats de rebre ajuts, d'entrar dins de programes comunitaris, de fer xarxa, que és el que ens interessa. No tenir un alberg, que seria com un bolet de premiar només per allotjar persones en situació d'emergència, sinó que, evidentment, el projecte comença a muscular. Per poder muscular es necessita un reglament que no teníem previst, era un reglament, diguem, molt senzill per regular un alberg. Ara hem de fer un reglament que vagi d'acord amb el que ens estan dient i, a més, aquest res ens implica això, anar cap a un altre model, no només tenir 4 parets i 28 llits, sinó tenir un projecte darrere integrat amb l'espai que tenim a baix, que és l'actual Aura Respir, perquè ja no estem parlant només d'oferir un sostre, sinó és d'oferir un sostre, d'oferir un suport, d'oferir unes possibilitats, d'oferir fins i tot unes orientacions de futur. I això és el que ha fet que, almenys aquest últim any, s'hagi dilatat la transformació de l'alberg que podríem haver inaugurat, i és cert, fa un any, el que volem generar, que té una dimensió diferent i que, havent-hi doncs, aquest tràmit de la certificació per part de la Generalitat, doncs, està trigant més del que nosaltres haguéssim desitjat. Mentre això no passi, podem, però, ja treballar, imagino, en el reglament. Aquesta setmana, des de Ciutadans, Cano ens deia que hauríem de començar a posar negre sobre blanc, diguéssim, el que serà aquest espai, encara que no disposi dels permisos, o no? Sí, sí. No? De fet, el reglament fa 2 setmanes es va fer una reunió amb tots els partits polítics i es va lliurar una primera còpia, un esborrany, justament, i remeto al tema del SAT, perquè no passi el que va passar amb el SAT. És a dir, que des de fa 2 setmanes tots els partits polítics tenen la documentació del primer esborrany del reglament d'aquest centre comunitari del carrer Unió perquè puguin fer aportacions, perquè puguin determinar, perquè aquest reglament, a més, és preceptiu que s'aprovi per ple municipal per poder demanar oficialment la certificació de la Generalitat. I per tot això, si rebobinem, insisteixo, des de fa 2 setmanes tots els partits polítics tenen còpia amb una reunió que es va fer amb la regió d'Habitatge i la regió de Serveis Socials, i jo mateix hi era en aquesta reunió, per poder doncs, treballar conjuntament i polir el primer esborrany que s'ha fet des de la part tècnica de l'Ajuntament. Per tant, això ho veurem funcionar aquest curs, eh? Jo espero que sí, jo espero que sí. De fet, nosaltres, en el moment que tinguem el reglament aprovat, que el farem de seguida que tinguem el retorn dels partits polítics, l'entrarem al següent ple, la sol·licitud del RESES es fa automàticament i ja quedem en mans de la Generalitat perquè puguin fer aquesta certificació. Això vol dir que sí que hi haurà aquest punt que jo no puc posar la mà al foc, que és quan tria la Generalitat en fer aquesta certificació, però el que sí que puc dir és que han estat molt proactius també, ens han visitat extraoficialment, ens han dit això anirà per aquí, per aquí, per aquí, i diguem, hem creat ja un guió perquè no tinguem sorpreses, que ens diguin és que això s'hauria de fer d'una altra manera, o és que això no funciona així. Tenim salvades, en principi, aquestes possibles dificultats i espero que sí, que aquest curs el veiem funcionar. Molt bé, canviem dràsticament de tema. Anem a Can Sant Pere, perquè en el ple municipal d'aquest setembre ens assabentàvem que des del Tribunal d'Expropiacions ja s'havia posat el que es coneix com a preu just. Una vegada escoltades les parts, això ens ho va explicar el mateix alcalde, escoltades doncs, les parts, el tribunal en qüestió ja fixava el seu propi preu, amb tots els interrogants que a partir d'ara s'obren, sobretot si el cas arriba a la justícia ordinària. Més enllà de la qüestió dels imports, que encara suposo que ens depara en fi, moltes sorpreses, esperem que no massa disgustos, estàvem en l'últim capítol d'aquest serial, estàvem pendents d'aconseguir el finançament per l'enderroc. No sé si s'ha fet algun progrés per aquí. A veure, per una banda, pel que fa a l'enderroc, sí que tenim ja el projecte d'enderroc enllestit en la primera fase, perquè no seria l'enderroc de tota la fàbrica que s'ha d'enderrocar, sinó seria la primera fase, que començaria per les cases que estan al carrer de la plaça, i aniria
cap endins. El que passa que dins d'aquest enderroc també s'ha demanat que hi hagi una preservació d'elements que no estan inclosos al BECIL, però que són elements que els arquitectes, les municipals, consideren que s'hauria de tenir cura amb ells. Llavors, bueno, té una complicació afegida. Aquest projecte d'enderroc, ara estem en vies, justament, que en pressupost 2025, ja hi estem posats nosaltres amb la previsió del pressupost, hi hagi la partida necessària per poder-lo executar, per tant, això seria una prioritat, és una prioritat, i de fet, en paral·lel a això, una de les coses que almenys jo he demanat particularment a l'àrea tècnica és que, independentment de l'enderroc, aconseguim fer algun projecte que delimiti correctament la part del BECIL i posi els elements que siguin necessaris per assegurar l'ús del pati i de l'entrada de Can Sant Pere, perquè crec que seria molt interessant que els veïns i les veïnes poguessin començar a visualitzar què passarà a Can Sant Pere a Can Sant Pere. Aquesta és una petició que jo he fet, que a més és compartida amb l'associació Can Sant Pere, que també podria retornar a fer activitat, almenys a l'aire lliure, en allà. Quan surten del seu local, que doncs van a Plaça Nova o van ocupant el carrer Miquel Moragues, doncs que poguessin fer-ho allà també seria bo per ells, no? I en paral·lel a això, estem fent gestions per poder dotar el pressupost 2025 d'ajuts externs, tant des de l'àrea de patrimoni de la Generalitat de Catalunya, de l'àrea de patrimoni de la Diputació de Barcelona, i estem intentant doncs, ja activar les palanques, és una mica com, això m'ha après molt del Barça dels últims anys, doncs el que estem fent és activar les palanques necessàries per poder doncs, abordar les diferents vessants que té el tema Can Sant Pere, amb independència, com deies, del tema econòmic, que ara, doncs, un cop dictat el just i preu, nosaltres hem al·legat que ens sembla excessiu i la part que expropiada ha al·legat que li sembla molt, molt baix. Això obre ja la via judicial? Sí, sí, sí. La via judicial, el just i preu, de fet, ens dona més la raó a nosaltres que a Josel, perquè s'apropa molt més al nostre preu que al preu de Josel, amb la qual cosa nosaltres hem d'estar molt satisfets de l'aproximació que nosaltres vam fer. Però, evidentment, nosaltres continuarem reivindicant que aquest just i preu és excessiu. I ja ho hem fet. De fet, hem presentat recurs. Igual que Josel ha presentat recurs dient que li sembla molt poc. I aleshores el tribunal, en segona instància, haurà de decidir si es manté amb el just i preu que ha marcat o revisa a l'alça o a la baixa en funció dels recursos que han presentat les dues parts. I, en principi, amb aquest recurs acabaria la part de just i preu i després, eventualment, Josel podria decidir doncs, anar a contenciosos per altres vies, no? Però d'entrada nosaltres estem satisfets perquè tot el que s'apropi al preu que nosaltres hem posat ens facilita. De fet, nosaltres vam aprovar per ple, com deies, la dotació per poder acometre això, amb la qual cosa sabem que no hauríem d'anar a finançaments extraordinaris per poder expropiar definitivament Can Sant Pere. Tant de bo sigui així. Hi ha una altra palanca, ja que ha esmentat aquesta paraula l'alcalde, que no té a veure amb els diners i que potser resulta que ja podríem començar a fer, que és la d'aquell procés participatiu al voltant del futur espai municipal, dels usos, aquella definició que també és un vector fonamental d'aquesta pel·lícula. Sí, de fet, nosaltres el que estem fent internament, i quan dic internament parlo Associació Can Sant Pere i Ajuntament de Premià de la mà. El que ja hem estat fent en aquest any 2024 és visitar diferents centres a diferents llocs de Catalunya autogestionats, amb tipologia similar al que l'associació Can Sant Pere imagina pel BECIL de Can Sant Pere, i això s'ha fet sempre amb representants de l'associació i amb representants de l'Ajuntament per poder copsar experiències i en primera mà doncs, saber què és el que funciona, què és el que no funciona, quines oportunitats tenim i quines no. En paral·lel, i això sí que ho explico ara, hem aprovat un pla de comunicació a 3 anys vista per poder doncs, explicar aquest model, per poder explicar aquest model, per poder explicar què volem fer en Can Sant Pere, per poder fins i tot recuperar la història de Can Sant Pere, linkar una mica la història com a fàbrica i com a reivindicació de Can Sant Pere amb el present i amb el futur que ens espera. I això també ha estat consensuat
amb l'associació Can Sant Pere i, de fet, doncs, hem apostat per una cooperativa de Premià que també està molt significada amb Can Sant Pere i que pensem que és doncs, la cooperativa ideal per la sensibilitat que expressa cap a aquests temes per poder doncs, comunicar això. I em remeto al que acabo d'explicar. Tot això ens agradaria que es convertís doncs, en aquesta compartició d'idees. Jo el procés participatiu a vegades no m'agrada dir-ho d'aquesta manera exacta perquè ens remet a altres processos que després ens han distorsionat una bona entesa, no? Però sí que doncs, posar en comú totes les idees, fer-les, explicar-les públicament, si pot ser, a la mateixa Can Sant Pere, i rebre, evidentment, tots els inputs necessaris per poder definir un espai que tothom s'hi trobi còmode, no? Per tant, hem d'esperar que aviat, en els pròxims mesos, el ciutadà de Premià de Mar ja començarà a sentir-se interpel·lat al voltant del futur sí. de Can Sant Pere, perquè de moment no ha estat així. No, jo crec que, a més, aquesta interpel·lació s'accentuarà en el moment que els veïns i veïnes de Premià de Mar vegin que passen coses a Can Sant Pere. Fins ara continua sent la mateixa fàbrica tancada que hi havia els últims 20 anys, i jo, a més, és un interès personal que compartim tot l'equip de govern i que insistim a l'equip tècnic, jo sempre dic, no? Digueu-nos quan podem anar amb el martell ja a tirar parets, no? Ens imaginem aquella bola, no? Brum! Perquè aquell serà el punt de sortida de l'inici del debat. És quan es despertarà tothom i dirà, bueno, escolteu, ara ja s'estan derrocant, ara què, no? I serà el moment de poder doncs, parlar bastament del tema. Doncs a veure quan comencem a jugar aquesta partida que ens fa tots molta il·lusió. Parlem d'una altra partida menys amable, podríem dir, o no, ja ens ho dirà l'alcalde. Nou sistema de recollida de brossa, anava a dir traumàtic, no sé si està d'acord l'alcalde, si més no per tota la polèmica que ha despertat, els incidents que s'han produït. Aquests dies en Pep Ripollès, regidor de Medi Ambient, ens deia que les incidències han anat a la baixa, que tot comença a rutllar d'una manera doncs, més ajustada al que es voldria. Ahir, sense anar més lluny, ell mateix també deia a Televisió de Mataró que les primeres dades, aquestes dades, doncs, òbviament, encara, com a mínim, nosaltres no les coneixem, però diuen que, ho deia Pep Ripollès, que parlen d'un increment pel que fa a la separació de matèria orgànica, que és una barbaritat, ho deia així en paraules textuals, eh? No sé quan serà l'hora ja de poder fer un balanç més rigorós, perquè portem mesos, si no m'equivoco, 3 mesos i escaig amb els contenidors tancats, uns quants mesos més amb els nous contenidors al carrer, amb tot el que ha passat al llarg d'aquests mesos. I més enllà del que hem pogut percebre quan caminem pel carrer i veiem les illes de contenidors, clar, encara ara no tenim una noció més precisa de fins a quin punt l'invent ha funcionat o no. Uh-huh. A veure, jo em refermo amb el que va comentar o el que comenta el regidor de Medi Ambient, perquè és cert que nosaltres sí maneguem dades, perquè cada setmana tenim reunió amb l'empresa. Les dades que ens passa a l'empresa després passen per l'Agència Catalana de Residus, per tant, les dades que tenim són dades oficials, no són aproximacions a dit, i puc confirmar que els resultats donaran la raó a aquells que han defensat el sistema i a la majoria immensa de ciutadans i ciutadanes de Premià de Mar que estan fent les coses correctament. El problema que tenim doncs, és això, que continua havent-hi una part, i no ho negarem, de persones que encara no han entès el sistema o tenen dificultats amb el sistema, i aquestes persones se'ls ha d'ajudar i s'ha de reforçar la comunicació amb ells. Tenim un grup de persones, i tampoc ho negarem, perquè és clar i visible, que estan doncs, anant contra el sistema, vandalitzant contenidors, posant-se d'acord per llançar voluminosos, coses que són claríssimament. L'altre dia es va recollir un peix de 2 quilos al carrer. Vull dir, això només ho pot fer un malalt. I es fa amb un ànim específic d'anar contra el sistema. Però amb aquestes persones jo els diria que el sistema ja està. És a dir, i jo particularment he patit un any que no li desitjo a ningú. O sigui, aquest any ha arribat a l'insult cap a la meva família al carrer. Per un canvi de contenidors. Per un canvi de contenidors. Jo no li desitjo a ningú el que jo he passat aquest any. Però si alguna cosa ha fet això és encara ser més ferm
i crec que això s'ha demostrat clarament amb aquesta decisió. Quan publiquem les dades, ho farem amb una campanya de sensibilització, una campanya que anirà molt lligada a donar les gràcies de manera sincera a tothom que ha fet possible que el canvi sigui factible, tot i que encara veiem bosses al terra. Cada cop menys, perquè cada cop hi ha més multes. I cada cop hi ha més policia de paisà doncs, agafant infraganti a la gent que llença la bossa. S'ha reforçat, aquesta vigilància? Aquesta... Sí, sí, no, no, hi ha, no, no, jo ho vaig explicar. Hi ha una patrulla de paisà que principalment té aquesta escomesa. Que la gent diu, oh, és que la policia hauria de fer altres coses. La policia, hi ha molts policies, molts agents, però hi ha dos que estan exclusivament no, però gairebé centrats en això. Per què? Perquè això ja comença a ser un problema de salut pública. O sigui, quan un... I torno a dir una frase que els agrada molt als haters meus, Quan un eixalabrat, que és una persona que no pensa prou les coses, no, que no és el mateix que un descerebrat, deixa la bossa al terra com a mesura de protesta, el que està fent és fer un delicte de salut pública, que afecta els veïns. A l'alcalde li afecta doncs, el que li afecta, però afecta els veïns i a les veïnes. El sistema ja està. Tenim dues opcions, seguir fent rebequeria o acostumar-nos a fer-lo servir i realment veure que les dades són favorables. Això i una cosa en paral·lel. Volem fer una campanya potent de donar les gràcies a la ciutadania i sobretot, i això ens costarà explicar-ho, poder explicar a la ciutadania els diners que s'estalviaran l'any que ve. Ahir vaig parlar amb el gerent d'un ajuntament del Maresme que ens preguntava quan pujareu la taxa de la brossa? I això és tan cert com que estic aquí ara mateix davant teu. Quan pujareu la taxa de brossa? Nosaltres no la pujarem, perquè ja l'hem ajustat amb el nou sistema i, a més, sabem que els resultats pugen al mínim que ens demana Europa per l'any que ve, per tant, nosaltres no tocarem. Ostres, és que nosaltres tenim un problema perquè serà de l'ordre de 80-90 euros per rebut. Qui no ha fet els deures, o sigui, quan estàs en aquesta posició tens dues opcions. Prendre decisions i ser ferm amb les decisions amb tot el que això suposa de desgast personal i professional, o ser populista, no prendre decisions i després que la butxaca dels veïns acabin pagant aquesta no decisió. I ara, quan acabi el 2024 i comencin a revisar-se les taxes de la brossa dels diferents ajuntaments de Catalunya, és quan nosaltres podrem dir, nosaltres estem aquí en aquest percentatge, però és que a més tots vostès, tots nosaltres veïns i veïnes no pagarem això que està pagant aquell, aquí, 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 aquí. I jo espero que això sigui doncs, un cop definitiu i de convenciment. I qui no ho tingui clar, insisteixo, qui no sàpiga o no ho entengui se l'ajudarà tot el que calgui. Però qui no ho tingui clar o estigui en contra perquè no, doncs, bueno, si no funciona la informació, doncs haurà de funcionar la sanció. Justament ahir, parlant d'oposició al sistema, la plataforma Stop Contenidors Digitals, que ara feia temps que no piulava, emetia un comunicat, ara avui n'informem des d'aquesta casa, on repassen, repliquen d'alguna manera les declaracions que feia fa uns dies Pep Ripollès en aquesta casa i repassen diferents aspectes del sistema i en cada un d'ells diuen que, bé, ja deu conèixer els seus arguments i no sé si ha vist aquest comunicat, doncs que més incomoditats pel ciutadà, més sorolls, més contaminació, diuen fins i tot perquè els camions, diu, passen més vegades, estan més estona buidant els contenidors. Presència de fins i tot de rates i insectes a causa de la brutícia. Diuen que el sistema ha portat més brutícia a Premià. Li recullo una mica els seus arguments. Inclús tornen a parlar de vulneració de drets per una intromissió injustificada en la vida privada de les famílies. Aquestes dades que esperem neutralitzaran, creu l'alcalde, aquests arguments? No. Nosaltres governem per la majoria de premianens i premianenques, per la majoria. I les decisions que prenem les prenem en benefici de la majoria, en el benestar de la majoria, en la butxaca de la majoria. Per molt que nosaltres portem dades i siguin dades certificades, aquest opuscle de persones, no sé, no li diré que digui una xifra, les que siguin, aquestes no les canviarem. Igual que hi ha persones, a veure si no se'n descontextualitza el que diré, igual que hi ha persones que pensen que la Terra és plana, insisteixo, hi ha persones que pensen que, doncs, jo què sé, que el Barça guanyarà la Lliga. Perdó, és que són pericles i m'ho faig a sobre. Escolti'm, no desactivarem aquestes persones. El que és important és que en el grup que mou aquestes persones, cada cop hi ha menys gent, i ho sabem, perquè hi ha gent que ens ho diu, i tenim dades, i s'ha de reduir a més de la meitat de les persones que estaven fa 4 dies, que eren poques,
No? Jo em remeto sempre a la multitudinària manifestació de 70 persones sobre 28.000 habitants. Per tant, nosaltres no ho fem per convèncer aquestes persones. Respectem la seva opinió. Podem no estar d'acord o pensar això, que no té cap sentit. Però clar, quan algú d'aquests col·lectius, algú, jo no culpo a ningú, segurament són dels que, com estan en contra, llencen la brossa al terra i després s'apropa una rata, no, és que qui genera el problema? L'Ajuntament o la persona que deixa la bossa fora? Per tant, no busquem contrarrestar. Jo simplement aplaudeixo les declaracions del regidor de Medi Ambient, i en tot cas és una rèplica al regidor de Medi Ambient. El regidor de Medi Ambient té tota la capacitat del món per poder replicar. Jo el que dic des de l'àmbit institucional és que nosaltres prenem decisions pel bé de tothom. I sempre sabem que hi haurà puscles que no estaran d'acord, per molt que demostrem les dades. És més, ja li anticipo que quan fem les dades diran que són falses. Bueno, doncs ja està, cap problema. Per quan les esperem, aquestes dades, exactament? Abans que acabi l'any volem llançar aquesta campanya d'informació i de nou sensibilització, on volem incorporar aquestes dues dades, les dades de reciclatge que s'han fet, de recollida selectiva amb el nou sistema, i també estem donant temps per poder començar a recollir, que ja ho estem fent, perquè alguns ajuntaments ja estan aplicant la clatellada, totes les pujades dels ajuntaments que no s'han atrevit a fer el canvi de model. Perquè jo crec que les dues coses han de conviure. És a dir, aconseguir fer això amb totes les molèsties del sistema, que no ens hem negat, evidentment és un canvi cultural, aconseguir això ha suposat aquest estalvi. I hem de ser capaços de poder-ho explicar. Molt bé, doncs continuem. Anem a parlar una mica d'obres, però amb el focus posat sobretot en qüestions de comerç i de pacificació, que no em sortia la paraula, perquè s'anuncia com una de les actuacions de l'any, del curs, aquesta transformació del carrer Jacint Verdaguer. Ara tenim podríem dir un teaser al carrer Aurora i Joan Maragall, tots els respectes i tot l'afecte per als veïns d'aquests carrers, però és clar, Jacint Verdaguer, estem parlant d'un dels carrers capitals, m'atreviria a dir, en matèria de comerç, i que a més, com ens han assenyalat tant el regidor d'Urbanisme Antoni Sobirà com de promoció econòmica, en Xavier Gatius, doncs una artèria fonamental, podríem dir, de l'activitat comercial i, en general, de la vida dels ciutadans al centre de Premià de Mar. Per tant, doncs, una actuació que va més enllà de la qüestió del totxo i el ciment i la claveguera, sinó que ha de tenir un significat, doncs, com dic, molt més profund o molt més transversal, no? Sí, és una actuació estratègica per molts motius. El cas de Jacint Verdaguer, és veritat que el carrer necessitava una reparació per sota, no? Perquè passen dues canonades, no una, dues canonades per aquell carrer, però és veritat que respon sobretot a la necessitat de poder preservar i potenciar el teixit comercial al centre de la població, amb uns eixos que són bastant clars, que seria doncs el carrer Jacint Verdaguer, sobretot entre la zona de Prim i la zona i Marina, on sempre hi ha hagut comerç. De fet, jo he viscut sempre al carrer Jacint Verdaguer i jo de petit, doncs allò era, doncs, gairebé, hi havia moltes més botigues a Jacint Verdaguer que a la Gran Via, no? I aleshores, l'eix que ens baixaria pel carrer de la plaça amb el mercat com a element principal i Gran Via, doncs seria preservar aquest nucli, perquè d'aquest nucli també se'n beneficiaria, ni que sigui tangencialment, doncs tots els comerços que estan prop, no? El carrer del Pilar, el carrer Enric Granados, fins i tot el carrer de la Mercè, és la manera de no deixar caure doncs els prop de 1.000 comerços que teníem ara mateix a Premià de Mar, traient l'activitat comercial que hi ha al port, que té vida pròpia, no? Per això, per nosaltres, és estratègic. És estratègic a nivell de pacificació, és estratègic a nivell de qualitat de vida dels veïns i veïnes de Premià, perquè tothom acaba passant pel carrer Jacint Verdaguer, i és estratègic a nivell de comerç. Per tant, és una obra que l'hem d'entomar, i ja l'aviso també. Aleshores, els haters els traslladarem dels contenidors al carrer Jacint Verdaguer i se'ns dirà que estem matant el comerç, que no estem fent bé les obres... Ja ho sabem, això, però sempre pensem en el bé de la majoria. Heu detectat ja algun focus d'oposició a les obres de Jacint Verdaguer? No, però ja li anticipo. No cal ser molt llest per saber per on aniran els tiros. De fet, el projecte de Jacint Verdaguer, l'alcalde Méndez el tenia sobre la taula i el tenia fet. És un projecte que ell va definir. I pactat amb el comerç, fins i tot. Aquest és el problema, que va pactar amb una part del comerç, però va començar a haver-hi veus de ui, això no, això no, això no, això no.
i hi havia dues grans inversions a fer en aquell moment, que era Jacint Verdaguer i Gran Via, sí. I, bueno, doncs, escolta'm, si no hi ha quòrum a Jacint Verdaguer, anirem per la Gran Via. Ara les coses han canviat. És prioritari poder, jo no dic salvar el comerç, perquè tenim bona salut de comerç, però sí consolidar el comerç centre. I per consolidar el comerç centre, tenint en compte que el centre, del centre tothom està a menys d'un quilòmetre, a Premià de Mar, aquesta actuació és prioritària. I per això anticipo que no tothom estarà d'acord. No tothom estarà d'acord. Hi haurà comerços, per exemple, que estaran encantats de la vida, i hi haurà comerços que no. Quan comencem a plantejar el debat de l'aparcament, ja anticipo que hi haurà gent que dirà ho fan per treure l'aparcament. Ja ho sabem, això forma part del càrrec i de la feina. Per això anticipem que hi haurà gent que no estarà d'acord i tornaran a sortir, doncs, tots els arquitectes i enginyers que teníem al carrer Girona l'any passat, doncs tornaran, bueno, ja els hi donarem feina una altra vegada, però no passa res, vull dir que això forma part de la feina. Molt bé, si Déu vol, doncs, aquest curs, pel que ens ha explicat l'Antoni Subirà, després de la campanya nadalenca, s'ha d'acabar d'afinar, s'ha de parlar amb el comerç, veurem com es comença a transformar aquest carrer. I el que no sé si veurem, perquè ja no sé si ens ho arribem a creure del tot, és la transformació de la carretera nacional 2. Uh-huh. Si m'ho permet, molts maresmencs se'ns està posant una mica cara de tonto quan després de sentir a parlar tantíssim dels projectes que ja estaven fets, dels diners que ja havien arribat, etc etc, van passant els mesos i el més calent és a l'Aigüera. És un dels temes que hem d'abordar com a alcaldes, perquè això és un projecte comú de tot el Maresme, però especialment del Maresme Sud, on estava més madur el projecte de la pacificació, perquè l'explicació que ens donava de la Generalitat era lògica i era correcta, és a dir, hi havia unes presses per fer el projecte de pacificació i portar-lo a terme perquè els diners venien d'Europa i s'havien de justificar en un temps limitat. En el moment que aquests diners ja no venen directament d'Europa, sinó que passen per Madrid i Madrid negocia amb Barcelona, es donen una pausa i es donen una treva per poder confeccionar els projectes de les sortides de l'autopista, explicant-nos als alcaldes que si no col·lapsaríem, en el nostre cas, la carretera Vilassar de Dalt, cosa que és molt comprensible. Ens consta que al principi d'any 2024 es van licitar els projectes de la sortida de l'autopista, i ara amb el canvi de govern el que hem de fer és anar a picar un altre cop a la Generalitat. De fet, ja hem parlat entre alcaldes d'anar a picar a la Generalitat i dir, escolteu, què està passant? Perquè els diners es van transferir l'any 2023, prop de 400 milions transferits del govern espanyol a la Generalitat de Catalunya per les millores en general al Nacional 2 sortides d'autopista al Maresme, i ara el que volem és que ens expliquin en quin moment està això, si s'ha resolt ja la licitació del projecte de les sortides, si ja hi ha una planificació temporal d'actuacions, o si eventualment, si aquestes sortides van lentes, si s'han previst ja començar a fer actuacions de pacificació nacional. Però aquesta cara de tonto que vostè, que dieu, la compartim, nosaltres també, perquè vam comprar els arguments perquè tenien tota la lògica del món, però el que no ens van dir en aquestes variables és que això trigaria tant. Doncs bé, posarem un siri, per veure si finalment s'activa alguna cosa en relació a aquesta actuació, a veure si aquesta trucada a la porta del govern de la Generalitat, que ara ens diu l'alcalde que s'està ja maquinant, doncs serveix per encendre alguna metxa. En relació al futur, també el futur immediat, per això, ens ha parlat abans l'alcalde de les ordenances fiscals, en el que és el calendari, gairebé la litúrgia de l'activitat municipal abans d'acabar l'any. Veurem com s'aproven les ordenances fiscals per 2025 i no sé si veurem aprovat el pressupost, que l'alcalde sempre ha esgrimit, doncs, la seva voluntat perquè els pressupostos es poguessin aprovar en temps i forma, naturalment, però sobretot en temps, perquè l'any passat no va poder ser així, per poc o per relativament poc. Aquest any com pinta? Doncs ara estem justament, com deies, amb la litúrgia de cada any. Els pressupostos es comencen a treballar internament a la casa tot just tornant de vacances, vull dir, a l'1 de setembre la gent ja està amb l'instrucció de poder fer els pressupostos interns de cada departament. Aquests pressupostos es reben a intervenció i l'àrea econòmica. Ara tenim també la sort, dins de la desgràcia d'haver perdut la Carme Bastida com a gerent, que tenim la Mercè Barraca com a gerent i que també ha estat la interventora. Per tant, és una persona que té els números de l'Ajuntament, és la persona que més té els números de l'Ajuntament al cap.
I aleshores, amb aquesta primera versió de pressupostos individuals per cada regidoria, el que fem és doncs, fer la suma i començar a ajustar. Aquest període d'ajustament, quan s'acaba, és quan toca fer la primera versió de pressupost per poder-la negociar amb els partits de l'oposició. És cert que jo sempre he somiat amb aprovar pressupostos com altres ajuntaments abans d'acabar l'any, però també és cert que quan ens hem donat el temps, i això ens remet també a les converses amb l'oposició i el temps de, aquest temps necessari de negociació, quan hem donat temps per poder negociar i quan hem donat temps per poder doncs, matisar temes de pressupost i hem aprovat al febrer, pues, tampoc ha passat res, perquè la pròrroga del pressupost del 2024 durant un mes no és un tema cabdal. Més tenint en compte aquest any que moltes de les actuacions a nivell d'inversió ja estaran en marxa i, per tant, no haurem d'esperar específicament el pressupost 2025 per iniciar-les perquè ja estaran corrent. No? Per tant, l'objectiu sempre és tancar el pressupost abans d'acabar l'any, però, a diferència de quan tenia menys experiència, que pensava que si no s'acabava el món, ara veig que de vegades val la pena sacrificar unes setmanes de pressupost per tenir un consens més ampli entre tots els partits polítics. De manera telegràfica, perquè ens queda molt poc temps, quins diria que són els grans condicionants d'aquest nou pressupost per 2025? Venim d'unes èpoques d'estretors en què diferents qüestions, n'hem parlat bastament, diferents qüestions han obligat a constrenyir molt, a ajustar molt, a patir fins i tot. El de 25 s'anuncia com una mica més folgat o estem allà mateix? El problema del pressupost, i això li costa de vegades d'explicar, és que nosaltres econòmicament som molt solvents, per tant tenim capacitat d'inversió, és a dir, de fer coses, però en canvi, com tots els ajuntaments, estem molt acotats pel que fa a la despesa corrent, és a dir, les factures que paguem cada dia. Jo puc comprar un cotxe, diguem, o puc fer-me una casa perquè puc demanar finançament, però tinc moltes factures del gas, de la llum, de tal, de no sé què, de sous, de tal. Aleshores, això està passant a tots els ajuntaments i a nosaltres ens passa exactament el mateix. El gran objectiu d'aquest pressupost 2025 és ajustar la despesa corrent. La despesa corrent, sense perjudicar, com esteu veient al carrer, que tenim inversió i tot el que estem dient que farem ho estem fent. No estem esperant a les eleccions, però jo crec que el gran deure i el gran treball ingent que s'ha de fer de portes endins és ajustar la despesa corrent, és aquelles factures que paguem dia a dia, no? Molt bé, doncs ho anirem seguint. Suposo que en els pròxims mesos tindrem arguments de sobres al voltant d'aquests números. Ja per acabar, perquè com deies estem a les acaballes del programa, estem a les portes d'una primera edició d'un nou esdeveniment cultural que, si més no, sobre el paper s'anuncia com, en fi, m'atreviria a dir com un festival històric perquè està convocant molt d'interès, molta expectació, que és el Premià del Mal. L'alcalde què n'espera d'això? Jo espero que consolidi, que el Premià del Mal, primer, que no ens deixi el mal nom del Premià del Mal, de fet ja veníem del Vilassar del Mal i no va passar res, però amb molta expectació, també per la part que em toca com a creador de continguts abans de ser alcalde, no? I com a amant del cinema i amant de la lectura, em sembla una idea fantàstica. De fet, quan el Rafael Vallbona fa més d'un any i mig va venir a explicar-me la idea, som-hi, no? Parleu amb la regidoria de cultura perquè estic segur que això ho aconseguirem tirar endavant. Un nou exemple de la bona sintonia que teníem en Premià de Dalt, igual que amb la Bressol. Per tant, per nosaltres tot són bones notícies i esperar doncs, que la gent que hi participa, com tu mateix, doncs, li donin doncs, aquesta pàtina de qualitat perquè sigui una cita imprescindible, tant de bo. Doncs aquest vespre que s'inaugura i durant tot el cap de setmana a Premià de Mar, Espai l'Amistat, carrer Sant Antoni i també a Can Ballarià, a Premià de Dalt. Alcalde, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Als oients, als espectadors, d'aquí un mes ens tornem a trobar en aquest programa, però la setmana que ve comencem els espais mensuals d'opinió dels grups municipals en aquesta ocasió. Gràcies.